Un llibre, jo la veritat és que fent la correcció d'últimes proves vaig quedar absolutament impressionat per la potència, pel que hi ha aquí. És un llibre dels anys 70 on moltes, no sé si els companys de taula estaran d'acord, moltes de les idees del Panikkar posterior, intuïció cosmoteàndrica, allò de la gota d'aigua, moltes coses que després apareixen, aquí ja hi són, aquí ja estan apuntades. Després Panikkar els donarà desenvolupaments més amplis, però d'alguna manera és una obra font, una obra nuclear. Les escriptures vèdiques presentades per un cicerone de categoria, un pont entre Orient i Occident, qui millor per explicar-nos als europeus les escriptures vèdiques com Raymond Panikkar. Quin interès té aquest llibre? Bé, no sé si és el llibre més gran del Raymond, són més de 1.000 pàgines. És el més llarg, m'ho confirmen. Aviam, aquest llibre a mi em va entusiasmar. Jo havia llegit abans aquell llibre, El Crist desconegut de l'hinduisme. I haig de confessar que vaig quedar amb els meus dubtes després de llegir aquell llibre, que és un llibre molt interessant, que surt de la seva tesi, però tenia, per dir-ho d'alguna manera, els meus dubtes. En canvi, després vaig llegir aquest llibre, fa ja 20 anys o 25 anys, i em va impressionar. No només per la seva monumentalitat, i és un llibre molt enciclopèdic, sinó per el seu tarannà. Aquest llibre és una introducció, és una immersió, és gairebé una iniciació, el que en sànscrit es diu diksha, el coneixement vèdic, evidentment, però, de fet, la paraula Veda és això el que vol dir, coneixement. Per tant, això és una veritable immersió en tota la religiositat, l'espiritualitat índica antiga i moderna. Aquest és un punt molt important que jo crec que hem de subratllar, que encara que els Vedes arrenquin fa 3.500 o 4.000 anys, és una de les religiositats més antigues del planeta, de les que coneixem. Ell, al moment, ha dit aquí, en la seva introducció, que es tracta d'explicar la revelació primordial. És que, efectivament, això és molt, molt antic. Però això no és el que es diu una antiqualla. Això és una religiositat viva. Hi ha molta gent a la Índia que practica, que continua, manté rituals, idees, pràctiques, nocions que tenen els seus fonaments amb tot aquest món, aquest univers espiritual, ritual, religiós que anomenem vedicisme, vedisme, els Vedes, el Veda, com vulguem. Tot remeteix, i si voleu jo us faig aquí 2 segons de posar un context pels que no conegueu tant la religiositat índica. Això és la font, sobretot de la gran tradició bramànica, de la gran tradició intel·lectual, filosòfica, mística de l'Índia. Que ell podia viure les diferents identitats perquè es podia submergir en els diferents contextos. Per tant, aquesta liminalitat que tenia entre Orient i Occident li va permetre fer el que els hermeneutes diuen la fusió d'horitzons. Allò poder interpretar, poder editar, seleccionar, dialogar amb la tradició índica i presentar-la al públic occidental, inclús al públic que no està molt familiaritzat. L'únic que ens ho han fet amb un volum Déu-n'hi-do. L'Ignasi té una versió també, em sembla, més breu per qui no vulgui. Jo soc editor, també ja conec. Bé, o sigui que és un llibre important i una mica això és la cristal·lització de la seva experiència índica. Tempiternidad. Yo creo que es tan importante y tan nuclear en el pensamiento de Raymond Panikkar que hay que insistir en ella. La tempiternidad es la unión de lo eterno y la temporalidad. Si hay que descubrir la dimensión inmortal en el ser humano, no es para luego, no es para después de morir, sino para ahora, porque lo eterno no viene después de lo temporal, sino que constituye el corazón mismo de toda temporalidad vivida conscientemente. Con atención, plantea que lo que somos, bajo el símbolo de Shvetaketu, tú lo que eres no es un yo, solo hay un yo,
el yo del Paramatman, del Atman supremo de Brahman. Tú, Shveta, tú eres un tú. No es que Dios sea el otro, mucho menos dice el absolutamente otro o lo absolutamente otro, sino que es el único yo que nos pronuncia y nos crea como tus. Tú, Shveta, tú eres un tú del único yo. Por tanto, no es la relación de mí, que soy yo, con un tú, sino que es la relación de este tú con el único yo existente. Único yo que además soy yo en el fondo. Y soy yo en el fondo porque justamente porque permite la multiplicidad en el seno de la no dualidad, yo creo que podríamos decir que somos simultáneamente yo y tú. En algún lugar tematiza los 4 purusharthas, los 4 valores de la tradición hindú, artha, kama, dharma y moksha. Los 3 primeros son valores relacionados con lo mundanal, con el espacio y el tiempo, y no hay que eliminarlos. Moksha sigue siendo la liberación, la libertad última, el valor definitivo, pero eso no quiere decir que los otros no sean importantes. Por tanto, esta espiritualidad integral yo diría que es el hilo conductor de la presentación que està haciendo de la experiencia védica, que és su propia proposta també. No només jo crec que és un referent cultural de primer ordre, conèixer això, és entendre molt més la Índia, és entendre molt més a 1.200 milions de persones i tota la civilització que ha sortit. No és l'únic, però això és molt representatiu. Això és un compendi de 2.500 anys de pensament, de religió. Però al mateix temps, com abans hem dit, i com veiem avui en dia a les nostres ciutats, és una religiositat viva a la Índia i aquí. L'enhorabona a tu, a tots els que heu participat en el cicle i a tots els que heu assistit en aquestes sessions d'alta densitat que, sens dubte, configuren un lloc, un àmbit, un indret de confabulació de convençuts a favor de la saviesa i la intel·ligència humana. Moltes gràcies.